Avui anem a parlar de la presentació d'esbossos i de maquetes de secció especial. La que és de secció especial, sense ningú dubte, és Anna Muñoz, que ens acompanya una volta més en Vets de Festa. Anna, com estàs? Molt bé, secció especial infantil. No, secció especial... De les grans. Top. A més, podio, Podio. Com estàs, Muñoz? Molt bé, molt contenta de parlar de falles, de parlar de monuments, perquè això vol dir que la maquinària està en marxa, que comencem. Setmana passada vam parlar de les falles majors de València, era notícia, tenia massa guardaet, però no vull deixar-ho, demostrar-ho a tots els telespectadors. Efectivament. A més, són el preàmbul del que van a veure plantat en març en els carrers de la ciutat de València. I cada volta més preàmbul, perquè antes ja va que deixar volar l'imaginació, perquè és un esbós i s'adivinava o no, però en aquesta presentació de maquetes d'especial, en què pràcticament estàs veient la falla al detallet, que saps que si te'l nas aixina és que el va tindre aixina, doncs te fas una idea prou aproximada de lo que vas a veure a la plaça. Ja hi ha quinieles, per dir. Sí, home, i tant. A mi, bueno, ja saps que ens ja diuen, ui, m'han a quedar, esta, l'altra i l'altra, ja, veient la maqueta ja ho saben. Sí, sí, ja, bueno. Ojo, que n'hi ha que plantar-les. N'hi ha que plantar-les. Les falles van pa camunt, que no me deixen mig metro. I tenen un acabat, i tenen una pintura que... Claro, i ha que donar temps a fer-les. Que també entra en valor. I hi ha una lija molt important, els remats, n'hi ha un risc, que pot a voltes jugar una mala passada, n'hi ha molts factors ahí, no és només la maqueta. Efectivament. Per anar més allà. Efectivament. Per tant, tingui lloc la presentació de maquetes d'especial, Anna Muñoz. Les Falles Majors de València, com no, varen inaugurar este acte, com no podia ser d'altra forma. I la Federació de Falles d'Especial, que enguany crec que és l'edició número 18, si no m'equivoque, o 18 de 9, d'este event, que cada volta compta amb més adeptes. Ja saps que hi ha molta gent que estan els peineteros, i després està la gent que és el seguidor del monument. I aquí és de tot. Estan ahí monumentalistes. Te dic, te regalo un dato d'això que a voltes... Va, d'això que t'agraden a tu. Molt bé. El pressupost en les falles especials ha augmentat un 8% d'enguany. Correcte. I això és una bona notícia. Això vol dir que s'està invertint més en falla. Recorda que l'any passat estava aquest hashtag. Vull falla, som falla, volem falla. Doncs tenim falles d'especial meravelloses. I ne tenim 300 i pico més, meravelloses també, encara que no siguin de la secció especial. Però sí que és de veres que aquestes falles acaparen sempre una miqueta més d'interès per el monument, perquè se sol apostar en novetats, en materials, en estètica... I bé, doncs hi ha que jugar un poquet, per a mi és com un xoc, veure la maqueta, investigar un poquet l'artista, inclús col·laboracions en pintura, col·laboracions en decoració, i imaginar-te el resultat final. Perquè per sort no me les fiquen pintades, només faltava que me les ficaren pintadetes, però sí que és de veres que si veus algun esbós en colorit, sí que més o menys pots veure com va quedar, no?, ixe monument finalment. I tenim a lo millor de lo millor de lo millor en la secció especial. Ahí tens quart extramurs de primera A, per exemple. Quart extramurs de primera A, que està també... És la secció de plata, podríem dir, que és una secció que està ahí, hi ha voltes, a mi m'ha ocorregut alguna vegada, que m'ha agradat més una falla de primera A que de la pròpia secció especial. Ha passat moltes voltes, ha passat moltes voltes. Ara te puc dir que, efectivament, que estem veient material de primera A, falla quart extramurs i Velázquez, efectivament, que a més tenen un llibret molt, però que molt bo. Tinc que dir-te, Anna Muñoz. S'ho ocorren, i un poeta, doncs, també excepcional. Qui serà? No... Oh, però si sóc jo. Al primi guapo, amic meu. Gràcies per la consideració, Anna Muñoz. Seràs tu, clar. Com? Seràs tu, claro. Seré. Vale. Se n'anem a veure el Mercat Central? Se n'anem a veure el Mercat Central. Plaça del Mercat Central, efectivament. Ahí la tenim. La veritat és que a mi impressiona, perquè hi ha temes que se toquen i se toquen. Mira, estem veient un tema d'Egipte, no? Quantes voltes hem vist Egipte, la Xina... tema clàssic, tema de l'edat mitjana, però és pegar-li una volteta més i una volteta més i jugar en aquestes estètiques i en aquests temes. Hi ha que pensar que quan un artista treballa, a més de la crítica, que per supost és molt important, i hi ha moltes... Jo conec artistes que treballen de dues formes. Una, creen la falla perquè, per dir-ho d'alguna forma, és molt a fer això, vull dir, han pensat que volen fer Orient i van a fer Orient, i per altra banda, després li donen una temàtica, i a voltes és al revés. Pensa en la temàtica i dius, vull parlar dels sospirs, i després te fan
Rivera Convento Santa Clara, per cert. Me sona, porque además vaig a decorar la falla infantil de Rivera Convento Santa Clara. No, no me digues, ¿no? La falla telefónica, sí. Tenim una falleta molt, molt xula. Quan ja s'ha desvelat, ja te puc dir com és. Se diu mi primera mascota. Ara és quan tu dius, i la veritat és que la falla infantil està molt ben decorada i molt no sé què. No puc dir que està molt ben decorat perquè encara no he ficat el pincell en l'assumpte, però estic ja ahí a punt. Va estar. No, la veritat és que la he vist muntada i és una passada. Va ser molt xula, va ser molt xula. I la gran pel suport. Va estar ahí en la pomada? Va estar ahí en la pomada i les dos, segur. Però és que jo les veig aixina i em pareix tan artístic tot, ho veig tan ben plantejat. I si te pareix, Donís, anem a fer un repasset, perquè estem mirant imatges de primera A, però volguera comentar als telespectadors un poquet de les falles de la secció especial, artistes que tenim a la secció especial. Comenta, per favor. Dissenyadors, per exemple, Santa Eulàlia. Anem donant pincellades de les imatges que han inventat, però falles són falles. Falles són falles, exactament. Tenim, per exemple, a Santa Eulàlia, que participa en, no sé si són tres o quatre comissions diferents en el disseny dels seus monuments, i això és una cosa que a mi m'impacta molt, no? Perquè com desgranes el teu art, al final tu eres tu. No sé si m'expliqueu, vull dir... No, és que vas a competir contra tu mateix. Sí, vull dir, soc versàtil. Mira, aquesta és la falla de Yongo. O sigui, em pareix una passada, buah, increïble. Crec que perteneix a exposició, Mícer Mascó, crec que és Yongo el que treballa en exposició. I aquesta m'agrada moltíssim. I m'agrada molt i agraeix molt la baqueta feta en fang. Genoveva Torres Alfaguira. És esta. En particular, en esta. Vale, pues la... Sí, però en temàtica similar. Sí, me pareix... La que comentes. Me pareix una passada, crec que esta falla va aportar moltíssim color, he vist les vos en color, i la veritat és que m'agrada l'estètica, m'agraden les cares, m'agrada molt el modelat. Òbviament això hi ha que traslladar-ho després al monument gran, no? Però m'agrada molt com ho han treballat. Anem allà per Xusvilar, Mercat de Cabanyal, que és la següent. Efectivament, estic totalment d'acord amb tu en que les falles de primera, en ocasions, hi ha falles de primera que estan inclús millor acabades o veiem un monument que ens agrada més inclús que algun monument de secció especial. Correcte. Hi ha molt de nivell en primera. És que en primera A és l'escaló també, hi ha molt de nivell i la gent lluita molt perquè hi ha molts artistes que volen votar a la secció especial. Perquè en la secció especial estem parlant d'altres pressupostos, estem parlant d'un prestigi extra i si no fos aixina no n'hi hauria una secció especial. Evidentment. És obvi, això és aixina. I no se pot ningú netxar, no? Un pressupost i un volum d'unes característiques d'una magnitud que no se pot. Treball, sonores, són persones extra que participen en el monument, que potser un monument de tercera o de quarta no ho requereix, no ho té per tema de pressupost. L'artista s'apanya més ell en tot l'equip i potser en una secció especial te criden especialment per a fer un detallet, perquè volen que la puntilleta siga no sé com, i criden a un que siga especialista en puntilles perquè tot siga ideal, perquè, ojo, que són comissions que apreten, ojo, una Jordana, Convento, Plaça del Pilar, l'antiga... Sueca, Cuba, és que l'antiga de Campanal, bueno, l'antiga de Campanal que té a Carlos Carcinguany, que és tan bonica la falla, és tan bonico les bosc, m'encanta. Jo soc molt fan de Carlos Carcinguany, m'agrada molt, tinc que dir. Ho reconec. Ai, mira, una en un palmito. Evidentment estem parlant, el palmito t'ha conquistat. Tots els anys en un palmito. Que te diria que, en referència a Carlos Carcí, evidentment, i després del primer premi que s'emporta en Cuba, tots han vist el seu treball. En un pressupost baixet. Efectivament, va ser una sorpresa, una sorpresa. Però tenia un acabat tan... Autèntic i tan bo. Soberbi, perquè era increïble, era increïble. La gent, a voltes, jo entenc que la gent veu i a voltes diuen, pues caballo grande ande o no ande. No. No. Caballo grande, però que ande. Però que ande perfectamente, que no vaig a coixo. I és que el cavall este era poni, però era... Estava perfecte. Poni, a veure, estem parlant també d'unes dimensions importants. Ja, però era diferent. Però efectivament era de les metxugues de la categoria. Estava molt prou, per exemple, de Convento, que era una barbaritat, per exemple. Però bueno, a voltes lo més gran no sempre lo de més qualitat. La qualitat és de veres que deu d'haver un expert... Jo crec que deurien d'haver més artistes faller, particularment. En el jurat, o més experts, més tècnics, perquè una persona pot tindre el gust. Les falles són per tot el món, pel que entén i pel que no entén. Això és com el que voten les eleccions. El vot val el mateix, del que entén de política i del que no. És igual. Però una cosa és el gust particular del que va a veure-ho, i una altra cosa és el que ho juzga.
Clar, efectivament, per això... Clar, jo crec que hauria de ser un jurat tècnic, un jurat que entenga si la falla té risc o no té risc. Jo crec que hi ha gent que això no ho acaba de veure, d'on se sustenta la figura principal, com cau, quant de pes té... En fi, a voltes hi ha coses que se fan en decoració molt efectistes i hi ha coses molt minucioses. I evidentment que siga una falla lluïdora també. Vull dir, és que té molt de risc, ja, però és que és un palo. Ja, clar, si és un palo vagamunt, la falla de l'Ajuntament famosa, Manolo García, era molt alta, molt alta, molt alta, però no tenia massa res artístic, era... Un palo para común, mollar, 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 mollar... Per sort estava fora de concurs. Correcte, però vull dir... Mira, Trafalgar, per cert. Ja que xerren tot. Trafalgar... És que les veig i m'impressione, de veritat. En guió de Roberto Martín. Molt bé. La veritat és que és una passada. El tema àrabe tira molt. El tema oriental, mos encanten les valles, que mos agrada ficar una xinesa, una japonesa, un àrab, un no sé què. Mos donen molt de color, mos donen molt d'exotisme... I també l'artista sempre busca, en el tema de la decoració, captar l'atractiu de la gent que ho visita, perquè a la gent li agrada molt veure la floreta, el detallet, les pedretes... Efectivament, el que vull és trencar una llança en favor de totes aquestes comissions que encara que estan en categories més baixes, cuiden el seu monument faller, cuiden la seva falla en tot el respecte i que aquestes realment són les del Hashtag Volem Falla. I les falles en els pobles, jo pertenesc a una comissió molt humilde, la falla Poble d'Albal, són molt poques falleros, no sé si som alrededor de 100 falleros, i fem el monument que podem, però sempre la premissa és parlar amb l'artista i sempre dir, per favor, que estigui ben acabat. Lo que n'hi ha té que estar bé. Anna Muñoz, moltíssimes gràcies. Moltíssimes de res, la setmana que ve més i millor. Continua acabant falletes aixina de moniques. Exactament, ja t'enviaré fotos. I palmitos. Molt bé, palmitos. Amics, fins així el Vents de Festa d'esta setmana.